Any històric per al Manresa, campió del grup català de tercera i ascendit a la segona federació, amb un bloc que mescla joventut i experiència i comandats per un tècnic de present i futur, Ferran Costa, els bagencs buscaran ara consolidar-se a la categoria. Serà la seva segona participació al torneig. Van ser semifinalistes en la seva estrena fa un any. La temporada comportava tot un repte per al Terrassa, que abandonava la tercera després d'una dècada. Els ballesans han obtingut una permanència notable a segona, molt forts com a local i exhibint molts recursos en atac. Continua a la banqueta Jordi López, en una plantilla renovada, però que manté puntals com el capità Àlex Fernández. Serà la quarta participació dels ballesans a l'edició masculina. En van ser campions el 2019. El Cerdanyola sortia sense complexos a la segona federació, sent l'equip revelació de la primera volta. L'exigència de la Lliga passava factura als ballesans, que tot i això esquivaven el descens directe i caient finalment al play-out. Continua al capdavant de la nau el tècnic Toni Carrillo, amb l'objectiu de competir un any més amb la màxima entrega i ambició. Serà la tercera participació del Cerdanyola al torneig. En va ser subcampió el 2017. El Badalona viu un estiu de renovació després de caure amargament amb el descens a tercera a l'última jornada, després de 2 dècades a segona B i segona federació. L'objectiu dels escapulats serà recuperar la il·lusió perduda, amb sacsejada la plantilla, i farà les primeres passes de pretemporada en un torneig en què han competit 31 vegades. És el rei dels històrics, amb 7 títols i 14 finals disputades. El Sant Andreu, vigent campió del torneig, prepara un curs esperançador a tercera. Els andreuencs han sacsejat el mercat, amb arribades molt mediàtiques com les de Sergi Herranz o el retorn de Josu. Comandats per Xavi Molís, tècnic campió de l'històric fa 3 anys, els quadribarrats estan cridats a ser protagonistes a la part alta de tercera. Serà la 27a participació del Sant Andreu a l'Històrics, un torneig que ha guanyat 4 vegades. La Fundació Esportiva Grama ve de completar un curs notable, amb permanència tranquil·la i apropant-se en algun tram de la Lliga a les places de play-off. Canvia la banqueta colomenca, amb aposta per un tècnic de la casa, Manu Peláez, i il·lusions i ambicions intactes. Serà la segona participació del club al torneig, en què es va estrenar fa 4 anys. El Vilafranca s'ha convertit en l'última dècada en un dels protagonistes de tercera divisió. Després d'un curs tancat a la zona mitjana, els vilafranquins ja treballen per configurar una nova plantilla de nivell, mantenint els seus 2 grans referents, el tècnic Ivan Moreno i el virtuós Víctor Oribe. Serà la 8a participació a l'Històrics, la 7a consecutiva pels penadesencs, campions del torneig el 2016. El Sants tornava a fer una proesa aquest curs, esquivar les places de descens directe amb una tarda triomfant a l'Energia en l'última jornada. Només els temuts descensos no compensats semblen allunyar els sancencs de tercera, si bé l'equip manté part del bloc per competir per a nous reptes, amb l'estrena a la banqueta del tècnic Borja López. Serà la 29a participació dels Sants a l'Històrics, torneig que van alçar el 1993. Any gran per a la muntanyesa, que sotmetia amb mà de ferro els rivals del grup 1 de primera catalana i aconseguia el retorn a tercera, un any després de descendir-ne. L'artífex des de la banqueta, Raúl Page, renova en un bloc que manté peces clau, com Belillas, Moyano o Dimas, en un equilibri clau entre experiència i desvergonyiment dels joves. Serà la 8a participació de la Monta a l'Històrics, el seu sostre a les semifinals el 2014. L'Horta superava un inici irregular en el retorn del club a primera catalana i acabava assolint una permanència tranquil·la, amb vistes a optar al retorn a tercera aquest nou curs. Per fer-ho han apuntalat 2 posicions clau, la del tècnic Adam Fontes i la del seu home gol, Sergi Monsó, màxim anotador de la categoria aquest curs. 31a participació dels hortencs al torneig, amb 3 títols fins ara. El Júpiter no ha fallat mai al torneig, 36a participació en 36 edicions. Els gris i gran han patit un any molt convuls, amb un amarg descens no compensat a segona catalana, després d'haver esquivat el descens directe. Amb tot, els barcelonins preparen el nou curs amb la intenció de renovar il·lusions i recuperar les essències el més aviat possible. En les 35 participacions fins ara han alçat el títol 5 cops. L'amfitrió del torneig, òbviament, tampoc ha faltat a cap cita. El martinenc també viu un estiu de renovació amb molts canvis a la plantilla, començant per l'arribada de Tito Losio a la banqueta vermella. L'ascens de joves de la base, el retorn de jugadors amb experiència al club i l'aportació de fitxatges de qualitat són la recepta a seguir. El martinenc ha guanyat l'Històrics 4 vegades, la darrera el 1991.